Enguany fa 110 anys del naixement a Castalla d'Enric Valor i Vives, l'obra del qual representa un gran impuls per a la divulgació de la llengua i la cultura valencianes i per a l'estandardització i normalització del valencià. Valor va estudiar a l'Escola de Comerç d'Alacant, es va dedicar a diversos oficis i va estudiar llengua i literatura catalanes de manera pràcticament autodidacta. Des de molt jove escriu en publicacions de defensa de les classes populars valencianes, per exemple, en la revista satírica El Tío Cuc, en la qual va crear les seccions Fent Camí i Idioma Valencià. El parlar mal no té cap justificació. Ens referim a parlar el valencià mal parlat, sense subjectar-se a les seues regles gramaticals. Valor es va adherir als criteris ortogràfics emanats de les normes de Castelló de 1932 i a poc va encetar una activitat escriptora des del triple vessant de lingüista, rondallista i novel·lista. Observem la gran diferència que existeix entre una paraula ben escrita i ben pronunciada en valencià. El valencià, parlat bé i pur, és un idioma romànic molt complet i sonor. Com a gramàtic, es va preocupar per la qualitat de la llengua i per promoure un model de correcció i la va difondre a través d'una sèrie de manuals i obres de referència obligada. He reunit ací, doncs, els temes de correcció corresponents a aquelles ocasions d'error lingüístic, als quals es pot recórrer amb facilitat i promptitud, sense necessitat de llegir-se voluminosos textos de gramàtica normativa. Com a lexicògraf, Enric Valor va recuperar molt de vocabulari genuí en les seues obres. També va ser corrector, traductor i autor d'obres didàctiques. A més, Valor va recopilar amb molt d'èxit la rondallística valenciana pròpia de les poblacions pròximes a la seva Castalla natal, en què recull el vocabulari i les llegendes de diverses comarques valencianes. Avui en dia, el Maset de les Nou Soques és encara un paratge misteriós enclavat en el cor de les muntanyes de Penàguila, rodejat d'un espès boscatge de pins i d'alzines, al capdavall d'una costa, en una clotada ombrienca. Calculeu com devia ser allò fa segles, en el temps en què passà tot el que anem a contar-vos. Com a escriptor literari, cal destacar l'obra arrelada a la seva comarca i les novel·les fetes amb una descripció acurada de personatges i indrets. De la finestra del porxe de darrere de sa casa, admirava sovint l'alçament majestuós de l'Aitana per la banda que dona als termes de Benimantell i Guadalest i als de la Nucia i Xirles i Polop. Se li ofrenava a la vista tot de regalls immensos i de trencaments de deliri, de turons rocosos avançats tumultuosament i esgallats de sobte en desordres apressats. L'any 1995 va ser publicada, en forma d'entrevista, una biografia d'Enric Valor amb l'objectiu de plasmar la seva memòria. En mi l'amor a la natura ha competit sempre amb l'amor a la lectura. Mon pare em va ensenyar a admirar el paisatge. Me'l pintava tan poètic. També em va influir l'interès pels fenòmens meteorològics. A través de les observacions del meu pare, vaig comprendre la bellesa i l'important que és estar enamorats de la casa on ens ha tocat viure. La importància d'Enric Valor és evident, com així ho demostra la quantitat d'edicions i estudis crítics que podem trobar de les seues obres. Al llarg de la seva vida va rebre diversos premis i distincions. Per a saber-ne més, podeu consultar el portal temàtic sobre Enric Valor. Si voleu conèixer un dels escriptors valencians més rellevants del segle XX, acosteu-vos a la biblioteca i demaneu-ne qualsevol exemplar en préstec.